Armènia l'any passat hi van passar alguna de les coses més importants del panorama polític internacional i va ser protagonista, va ser capdavantera de tot el moviment nacionalista dintre de la Unió Soviètica. Si això fos poc important, però si això no fos prou per ser a la primera línia informativa, a més, Armènia va passar un altre esdeveniment excepcional, un terratrèmol d'unes proporcions també excepcionals. 40 dies després d'aquest terratrèmol, un equip de Crònica 3 va ser a Armènia per veure com es reconstruïa Armènia després del terratrèmol i per veure, sobretot, com s'imbricaven aquests dos esdeveniments importantíssims, tot el moviment nacionalista, tot el que això significava de replantejament de la Unió Soviètica i, d'altra banda, tot l'impacte del terratrèmol. Aquest és el reportatge que va fer un equip de Crònica 3 amb algunes imatges inèdites del que està passant a Armènia després del terratrèmol. Dies després del sisme se celebra a Etchmiadzin un funeral en memòria de les víctimes del terratrèmol d'Armènia, en què han mort més de 25.000 persones, a més d'un nombre encara indeterminat de desapareguts. 12.000 persones més s'han hagut d'hospitalitzar. N'hi ha més de 100.000 d'evacuades de la zona i 500.000 s'han quedat sense casa. Alguns pobles i ciutats han desaparegut del mapa d'Armènia. Spitak avui només és un munt d'enderrocs. Quan hi va haver el terratrèmol, més de 30.000 persones vivien en aquesta ciutat del nord d'Armènia. Alguns dels supervivents encara són pels voltants del que un dia va ser la seva casa. Vigilen atentament els treballs d'enderroc. Quan troben alguna pertinença, una olla, un abric, un matalàs, fragments de mobles o uns coberts, els recullen i els guarden. D'aquesta manera s'ha anat imposant un simulacre de vida en una ciutat morta. Fins fa uns mesos, molt poca gent havia sentit a parlar de la ciutat d'Spitak, però avui s'ha convertit en el símbol del terratrèmol més devastador d'aquesta dècada. Alguns edificis mostren les entranyes, obertes a l'exterior. D'altres, en canvi, conserven precàriament l'estructura, però per dins s'han ensorrat. Les poques cases que queden dretes només esperen el torn per ser demolides. Spitak no tornarà a créixer mai més on era. Spitak serà com la Pompeia dels armenis, un testimoni de la catàstrofe inesperada que els va caure al damunt. Però s'ha previst que creixi una ciutat nova amb el mateix nom a uns 8 quilòmetres al sud-oest. De la vella ciutat d'Spitak només en quedarà un munt de runes i el testimoni emocionat d'aquells que ho han perdut tot. Այո։ Որտե՞ղ եք։ Հա, իմ տունն եմ փուլ եկած բալաջան։ Ընդեղ է ժամանակ։ Երկրորդ հարգմնի դա գրգարա մեր եկավ թափեց իմ տունը, հելած շխլեց ու վետրեց։ Մենակ եք տանը։ Հա, Մենակ եք։ հա, աշխատանքին սա թորից հետ, այդ որ թորից հետ ողջ են ազիժան։ Բանելի տակիս են անը։ Էստհին մի աղջիկանս տունն էր։ Արիախուն հակառակ տարելի տիուտի կա։ Որտե չարեց, ասել դուս կալ ունար չկա։ Կապանկուս է պոք չկանք։ Ես իտան հետ չորփեներ։ Ինչքան մնացիք այդ պանելի տակ։ Այդ պաներից հետո մի ժամ կլեր վախլթունից կպելի, ասելի կլելի։ Մին էլի հաճախ ճղոս տնգավ թե եկեք, արիախուն կա խարիքով, թոգով, ես էլ հետը դուրս եկա տղաչան։ Ցավը տանեմ, ինչ անեմ, վախ որի տնգած է։ Են ավտոսոլ եմ, չեմ իշեմ էլ ոնց եմ էտել, ես տղես ու մեդել եմ են մի տղես, գարաժին որ կան։ Ասի երեխեքը, հենա երեխեքը որ պանան, հանդիպ թե պապ մաման։ Հենա կնացինք մամայի գործի տեղը, ընդի մաման էլ պանելների տատիներ, երորդ հարգից իչել էր պատվալային մասը։ Ձեն տվի դե իրեգուններ ես որ ավտոբուզով էտ մի իրան պերելու,
Սորական լուսամուտ տակ սիգնալ է տալի, ինքը գալիս էր։ Հույսս կդրել, նո դիշե ժամ 3-ին տեխտի կռան բերեցին, քանեցին, արդեն խեղդվել էր, օդից խեղդվել էր։ En aquesta indústria dels afores d'Espitac s'hi fabricaven productes derivats del blat i treballaven més de 700 persones. En la seva especialitat era el centre més important de tot el Caucas. El sol fet d'ensorrar-se ja podria haver provocat una catàstrofe per la zona. Espitac s'ha convertit en una ciutat on els límits que separen el cementiri de la població són inconcrets. Els morts han hagut de rebre sepultura als marges de l'antic cementiri perquè no hi havia temps de construir-los una tomba. Se'n van haver d'enterrar molts sense identificar-los abans. No quedava ningú per fer-ho. Hi ha molts casos en què han mort famílies senceres. Les tombes estan plenes de clavells blancs i vermells i després de Nadal, que a Armènia se celebra el 6 de gener, també s'han ofert fruites i menjar. El cementiri és ple de deixalles. A Armènia, després de l'enterrament, els familiars i amics del mort beuen en memòria seva. Les ampolles de vodka o de conyac buides les deixen com a testimoni al voltant de les tombes. Aquest és, ara per ara, l'únic senyal de vida a Espitac. La República Soviètica d'Armènia és al mig del Caucas, la serralada que separa Europa d'Àsia Menor. Aquesta és una zona sísmica especialment propensa a terratrèmols. Espitac era la ciutat més pròxima a l'epicentre, però les zones sísmiques van afectar Kirovan i també Leninakan. A Leninakan, l'estàtua de Lenin que assenyala el camí cap al futur va quedar intacta, tot i que el terratrèmol va destruir més d'un 80% de la població. Leninakan, amb 300.000 habitants, era la segona ciutat més poblada d'Armènia. Els rellotges es van parar definitivament a 5:45 de 12, l'hora del sisme. 20 minuts més tard, els nens haurien sortit de l'escola. En aquesta escola, la número 10 de Leninakan, hi estudiaven més de 500 nens. Gairebé tots han mort. Només queden entre les runes algunes pertinences que ningú no va anar a buscar. A la paret de l'escola hi ha 3 missatges escrits. Edic, el papà ha estat aquí. Edic, he vingut per segona vegada. Edic, me n'aniré als Urals. Papà. Els hospitals són plens de nens que es van poder rescatar vius de sota les runes. En aquesta sala de l'Hospital Clínic Filetov, per exemple, hi ha 4 nenes d'Espitac a qui han hagut de fer diverses amputacions. Я была в школе, и школа стала трясать, потом на меня стали бросаться земли, потом стали камни. En aquests moments, la situació hospitalària a Armènia ja s'ha anat normalitzant. Actualment, el problema més greu que hi ha és la solució de la Crash Syndrome, o síndrome d'esclafament, per al tractament de la qual s'ha de fer diàlisi als malalts. Però la situació als hospitals ha millorat força si es compara amb la dels primers dies després del terratrèmol. Наши врачи работали все время круглосуточно. Во главе с директором института мы не выходили отсюда в течение почти 3 недель. Мы вышли отсюда только тогда, когда выписали первых 17 больных. А до этого мы сидели, весь коллектив сидел круглосуточно, все 24 часа мы сидели здесь. Els malalts més greus es van haver de traslladar als hospitals de Moscou, on van poder rebre el tractament adequat. Es pot dir que gairebé tots els hospitals de la Unió Soviètica han col·laborat després del terratrèmol d'Armènia, o bé enviant metges a la zona, o bé acceptant malalts. И почти больше ничего не помню. Страшно завалы были. Я остался под камнями. И вот благодаря вот этому мужика, который стоит, и своего брата они выкопали меня.
И вот живо. И чувствую себя нормально. А землетрясение, это, как говорится, судьба. Армения всегда страдала, армяне всегда погибали. И это еще раз доказало нашу несчастную судьбу, которую знает весь мир. Все, больше не могу. Grans quantitats de roba, menjar, materials de construcció i d'ajuda mèdica continuen arribant a Armènia, de l'estranger i de les altres repúbliques soviètiques. S'han enviat avions, trens de mercaderies i caravanes de camions a la zona sinistrada. Els primers dies, l'ajuda internacional va suposar una assistència fonamental per pal·liar les insuficiències locals. Els més de 2.000 voluntaris internacionals de més de 70 països diferents, entre ells alguns amb qui la URSS no té relacions diplomàtiques, com Israel, testimonien els canvis que hi ha hagut a la Unió Soviètica i en les relacions internacionals els últims anys. Un d'aquests voluntaris és l'ATS barceloní Andrés Aznar, que treballa en un dispensari de Metges Sense Fronteres a Leninakan. A mesura que la situació s'ha anat normalitzant, la feina s'ha anat fent rutinària, però la primera impressió era molt diferent. D'un profund dolor de tot el món i de que la gent estava realment necessitada d'una ajuda més, diguéssim, de roba, a nivell de roba i d'objectes perduts necessaris per viure amb aquest clima que no pas mèdica. La primera urgència ja havia passat, vull dir. La resta de repúbliques soviètiques també s'han volcat a ajudar a Armènia. De totes les repúbliques han arribat voluntaris, com aquests treballadors de la regió d'Arkhàngel, que han deixat una feina fixa i estable per treballar, tant com faci falta, en la construcció d'habitatges provisionals per als afectats. А как получается? Как работа? Бывает, что и ночью работаем. Собственно, помогать тоже надо, правильно? А приехать мы, можно сказать, по своему желанию. Помочь людям армянскому, как сказать, тоже народу, в строительстве Ленинакана. En aquestes cases prefabricades hi viuen, de moment, els mateixos treballadors voluntaris que han anat a Armènia. D'aquí a uns mesos, les cases les ocuparan els afectats pel terratrèmol. De moment, els habitants de Leninakan i de les altres ciutats afectades que no han estat evacuats viuen en tendes de campanya que ha repartit l'exèrcit soviètic. La gran preocupació a la zona continua sent, 40 dies després de la tragèdia, trobar un refugi menys provisional per passar la resta de l'hivern. Amb els diners que de moment s'han rebut, és impossible començar una vida nova. 20 рублей, 200 рублей дали, да, это мне деньги. Вот, я дала деньги, печка купила, трубы купила, вот их давать нам деньги. Видишь, какие, как цыганки. Даже места нету идти купаться. Я раз женщины, правда? Места нету, чтобы хотя бы идти купаться, хотя бы купаться. Говорят, бани открыли. Где ваши бани? Где ваши бани, чтобы открыты? Ningú no sap quant de temps haurà de viure aquesta família en condicions tan precàries. A Moscou, mentrestant, els funcionaris estatals continuen fent plans sobre la reconstrucció d'Armènia. Les autoritats han decidit que s'haurà de fer en 2 anys. Вот как вам сказал товарищ Данилин, значит, у нас дисциплина в государстве существует, демократического централизма. Решение принято сделать за 2 года. И мы у себя в планах предусматриваем за 2 года все работы завершить. En algunes ciutats, com a Spitak, encara continuen oberts restaurants que reparteixen menjar gratuïtament. Els primers dies es va criticar el fet que mentre a les zones afectades hi havia greus problemes d'avituallament, de gent que no podia ni menjar ni abrigar-se,
s'omplien magatzems de mercaderies provinents de l'ajuda internacional i de les altres repúbliques soviètiques. A la premsa soviètica s'han publicat moltes crítiques al funcionament dels socors els primers dies de la tragèdia. A la Ninakan, en canvi, ja s'ha restablert el subministrament habitual. Les botigues poc afectades han tornat a obrir. Totes les famílies han rebut aquest primer mes el salari normal. El govern soviètic ha anunciat que indemnitzarà tots els afectats perquè puguin començar una vida nova. Però, mentrestant, a les botigues, com en aquesta de roba, han de pagar el mateix que qualsevol altre ciutadà soviètic. Els afores d'aquesta ciutat s'han convertit en uns enormes cementiris de runa, de formigó, ferros, pedres i fustes inservibles. Es creu que la magnitud de la catàstrofe l'ha agreujat la mala construcció dels edificis, sobretot la dels blocs de pisos fets aquests últims anys. Les cases de 2 pisos del centre històric, com aquest cinema, estan afectades, però han resistit molt millor al terratrèmol. En general, els edificis més antics han estat els menys perjudicats per la catàstrofe. En canvi, els blocs de pisos més moderns i més alts han caigut. En molts casos s'havien construït amb poc ciment i molta sorra. Erevan, la capital d'Armènia, continua sota el toc de queda. La plaça de l'Òpera, on des del mes de febrer de l'any passat es feien manifestacions nacionalistes multitudinàries, està presa pels militars. Tanquetes i soldats soviètics impedeixen entrar-hi. Els armenis diuen, irònicament, que es tracta d'un regal del gran poble rus. Però ironies al marge, la repressió s'ha accentuat després del terratrèmol. Els dirigents nacionalistes del Comitè Karabakh han estat detinguts i les autoritats han començat una campanya de desprestigi en contra seu. После землетрясения, когда весь народ был занят тем, что ликвидировали последствия этого землетрясения, когда люди были заняты спасением пострадавших от землетрясения, вот здесь, мне кажется, что со стороны некоторых руководителей этой организации, этого движения, были допущены антиобщественные поступки, которые и были, что ли, осуждены и соответствующими органами власти были применены законные меры по пресечению этих действий. Però si a Erevan la repressió impedeix que es facin reunions de més de 4 persones, a Moscou, cada diumenge, els armenis es reuneixen al cementiri del carrer de Kasparskaya, sota la protecció de l'Església Ortodoxa Armènia. A la sortida de missa, els diumenges, grups petits d'armenis es van reunint al cementiri. Allí parlen de política i del que ells anomenen la nostra tragèdia, la tragèdia del poble armeni. Sota l'estreta vigilància de la policia, els ànims dels manifestants es van encenent. У многих армян создалось такое впечатление, что после землетрясения как будто бы вот эти проблемы немножко хотят отодвинуть в сторону. То есть говорят, что вот есть главная проблема, которая ликвидация вопроса с землетрясением, а проблема Нагорного Карабаха, даже когда упоминаешь ее, говорят, как это, чуть ли не такой-то постыдная вещь. То есть как будто бы вот это даже сейчас стыдно об этом говорить. Мол, люди там еще развалины не сделаны, а вы проблему Нагорного Карабаха. Но это же проблемы сохранились. Эти проблемы сохранились, и сейчас вот нет признаков, что эту проблему хотят вот в ближайшее время решить. Вы понимаете, вот таких признаков мы не видим.
Мы хотели бы, конечно, чтобы эта проблема была решена, потому что опыт показывает, что проблема Нагорного Карабаха, она осталась вот той силой, которая вот все эти месяцы она способствовала разжиганию межнациональной. Коррумпированные мафии – это что такое? Это крупные партийные чиновники, которые имеют власть, которые брали взятки, которые накопили огромное богатство, и их не интересовало государственные, народные какие-то интересы, и они снова с большим удовольствием сейчас, эти же люди, преследуют активистов комитета Карабах. А почему? Для того, чтобы посадить их, ибо активисты комитета Карабах боролись против мафии, против вот этих коррумпированных элементов. Коротко я могу сказать, что вот мы все за перестройку Горбачева, но его позиция пока по отношению к Армении, у нас мы пока не получили вот должного представления, что действительно вот проблема межнациональная будет решена. Он не хочет решить. Per Armènia, els problemes van començar a principi de l'any passat, amb les manifestacions pacífiques multitudinàries per reclamar el territori de Nagorno-Karabakh, una autonomia armènia que Stalin va donar a l'Azerbaidjan. Erevan és ple de famílies que han acollit a casa refugiats armenis fugitius. A l'Azerbaidjan, les manifestacions pacífiques dels armenis van provocar un esclat de violència. Segons dades oficials, almenys un centenar d'armenis van ser assassinats indiscriminadament i unes 100.000 persones van haver d'emigrar. Ara, després del terratrèmol, el govern pressiona d'una manera molt directa aquestes famílies que van fugir de l'Azerbaidjan perquè hi tornin. Нет, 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 не хочу. Нет, нет, вообще не хочу туда. Потому что сейчас там, вот ребенок мой выходила там на улицу играть, так они уже говорят, вот она армянка, не играйся с ними. Она-то маленькая и не понимает, что такое армянка. Говорит, это вы армяне. Говорит, я не армянка. После этого разве я смогу поехать обратно, если с моим ребенком не хотят играть? В садик вожу, там же вот эти самые азербайджанцы. Она говорит, армянка, не играйте с ней. Она армянка, не играйте. Дети, маленькие дети. Она армянка, не играйте. Зачем вы играете? И она бедная. Мама, почему со мной не играет? Мама, почему со мной не играет? Я говорю, Кариночка, я не знаю, почему с тобой не играет. Может быть, мы армяне, поэтому с нами не хотят. Ну, а так, нет, я не хочу возвращаться обратно. После такого случая вообще не хочу возвращаться обратно. 40 dies després del terratrèmol, grups petits d'armenis pugen al parc de les Orenetes d'Erevan per oferir flors al monument per les víctimes dels pogroms de l'Azerbaidjan. Després, aquests mateixos grups repetiran l'ofrena al monument a les víctimes del genocidi dels armenis del 1915. Dues ofrenes amb un significat semblant. Well, you see, in significance, no, but still it is a genocide for us, because we have lost our compatriots, which were killed, murdered in a terrible way. That's why I don't want to compare these two things, but still this place is sacred for us, for all the Armenians. That's why we come here on the 24th of April. We shall come here on the 28th of February, and last year we came here on the 8th of March. And this year we have come here for the second time. We have come here also on the 1st of January. It was the new year and we wanted to respect our victims who died on the earthquake. 1988 va començar amb matances indiscriminades i ha acabat amb el terratrèmol, però els armenis no han perdut la confiança en el futur.